Estem aquí per assenyalar les administracions. Elles també són culpables de la nostra situació. Han permès les rebaixes dels nostres salaris, han fet concursos fraudulents. En Lleure un combat! Pintem els culpables! A les 12 ens trobem aquí, o a l'ombra, o valorem en aquell moment i fem assemblea. Aconseguim que la nostra plantilla, els nostres companys i companyes, fem una assemblea al nostre lloc de feina. Tenim la voluntat de fer expandir la lluita i fer expandir assemblees de treballadores arreu de totes les empreses i arreu del territori. Ara la idea seria avançar cap a foment del treball i plantar-nos davant i començar a cridar i començar a fer bastant de xivarri.